Bon dia, lectores i lectors infantils. Avui llegiré un conte que és de les novedats que tenc, que és molt, molt xulo. Què construirem? Què construirem? Plans per un futur junts. Veiem que s'ha de dir. Què construirem? Tu i jo. Comencem aplegant eines. Per ajuntar i per separar. Construirem una porta allà on no n'hi havia cap. Construirem una casa que sigui la nostra llar. Jo construiré el teu futur i tu el meu. Farem un rellotge que marqui el nostre temps. Farem una reserva d'amor per tenir-ne de guardat. I per si ens volem amagar, farem un forat. Una fortalesa on no entri mai els enemics i muralles més altes per no sentir-ne els crits. Però no sempre toca perdre i no sempre toca guanyar. Així doncs, farem una porta i els deixarem passar. Farem una taula on prendre tots el te i direm: em sap greu, ho sento també. Construirem una torre per observar el cel i els altres mons que passen pel costat dels estels. Farem un túnel que porti a qualsevol lloc. Farem una carretera per anar a la lluna i tot. Construirem un lloc còmode on reposar, perquè el cansament aviat arribarà. Construirem un vaixell que no es pugui espatllar, un que no s'enfonsi ni s'esquerdi mai. Un lloc on estar, quan tot ho perdem, on guardar les coses que més estimem. I posaran les nostres preferides i al costat hi haurà aquell amor que tenien guardat. Crec que ens podem fer falta més endavant, quan vinguin moments durs i necessitats més grans. Per abans que res, encendrem un foc. Estan cansats de fer plans i es comença a fer fosc. I estaran calentons com el dia del naixement. I després ens direm bona nit perquè tot va bé. Això és el que construirem. Tu i jo també. I conte contat. Conte acabat.